La desigualtat, quan supera un determinats llindars, que jo crec que al nostre entorn ja s'han superat, també afecta negativament el dinamisme econòmic, l'eficiència econòmica. Per tant, la desigualtat no és només un problema social de tranquil·litzar consciències, sinó també és un problema econòmic. En aquellas etapas de la historia donde la desigualdad fue extrema, el conflicto social y político se agudizó de una manera espectacular. Todo tipo de conflicto. Y asociado a ellos aparece un impulso populista, como fue en los años 10, los años 20, que según cómo vayan las cosas puede acabar transformándose en un impulso fascista, que és el de los años 30. Més enllà de tranquil·litzar consciències, més enllà de les friccions socials, més enllà de que se nos hunde el chiringuito, més enllà d'això, hi ha arguments econòmics potents que vinculen el fet de que lluitar o elevar la prioritat, elevar el rànquing de prioritats, el joc que té la lluita contra les desigualtats o les iniquitats, també per arguments estrictament econòmics mereixen més atenció de la que ha rebut fins ara. Arribats a la situació que estem ara a les nostres societats, no ens podem permetre el luxe de triar. ¿Qué nos preocupa, la desigualdad o la pobreza? Porque no es exactamente lo mismo. ¿Y qué tipo de pobreza? La pobreza de los hogares sin ingresos, la pobreza de los trabajadores pobres, es decir, trabajadores con bajos salarios que prácticamente no dan para vivir, la pobreza de los jóvenes. España es el país donde más ha aumentado de una manera espectacular la pobreza de niños y de jóvenes. ¿Pero por qué motivo? Hay dos grandes factores, la duración de la crisis, de la recesión y la dureza del desempleo. Prácticamente el 55 o casi 58% de todo el paro en Europa se explica por el paro español. Qualsevol mesura inclusiva, qualsevol mesura de mig i llarg termini per reduir els temes de desigualtat passa necessàriament per unes mesures més inclusives que necessàriament han de començar pel sistema educatiu. És cert que aquesta no és una mesura que doni resultats a curt termini, però no són capaços de fer un veritable pacte d'estat en matèria d'educació. No són capaços de donar una certa estabilitat al sistema educatiu, perquè, clar, aquí cada canvi de govern central, autonòmic o mediopensionista, el primer que es faci és canviar la llei d'educació i tal, que al final les matemàtiques que sap un noi o una noia depèn de qui era ministre o conseller quan tenia 3 anys o 5 anys, i això no és seriós. Creo que la educación es un mecanismo especialmente para los que no nacen dicho entre comillas, en una buena cuna. La educación es un instrumento muy poderoso de movilidad, ¿no? de movilidad en la vida, de ascenso social. Les societats més desiguals són les societats en les quals disminueix la mobilitat social intergeneracional. La mobilitat intergeneracional, que vol dir, és fins a quin punt la fortuna dels fills o dels nets està condicionada per la fortuna dels pares o dels avis. Cuando una sociedad, aunque sea muy desigual, tiene este sueño, vive de este sueño americano, ¿no? De que el esfuerzo, la meritocracia te hará progresar, ese país puede soportar, tolerar mayores niveles de desigualdad que aquel otro o el mismo en otras circunstancias donde la sociedad o una parte importante de ella comienza a percibir que por mucho que se esfuerce en estudiar o en trabajar, nunca mejorará. En estos casos, la tolerancia a la desigualdad baja de una manera espectacular. El segment de les societats que amb dades d'economistes de primer nivell entre els darrers 20 anys ha perdut posicions absolutes i relatives són les classes mitjanes, aquells segments de la població que somniaven en ser rics i que ara temen ser pobres. Podríamos hacer varias cosas. Una es recuperar una vieja idea que hay en economía, que es la idea del impuesto negativo sobre la renta. Imagine que usted no tiene ingresos ningunos, pues yo le voy a dar 2.000 euros. Impuesto negativo sobre la renta. Como no tiene renta, un impuesto negativo es como devolverle, le doy 2.000. Ahora bien, a medida que usted vaya aumentando su ingreso, su renta, yo voy sacando una parte de esos 2.000. Necessitem, al meu entendre, 3 coses. Reconèixer
que lluitar contra les desigualtats hem superat ja el llindar i és necessari que pugui llocs en el rànquing de prioritats. Necessitem mecanismes d'inclusió en sentit ampli més potents del que tenim fins ara i no mecanismes de polarització, i necessitem els ajustos que tothom sap qui són en matèria de polítiques de redistribució, bàsicament per les partides, les dimensions d'ingressos i despeses del sistema fiscal. La reforma fiscal que necesitamos en España es la que va a través del IVA. Pongan en una lista el PIB de todos los países europeos, el PIB. Y en otra lista pongan lo que recaudan por ingresos y lo ponen en relación. Y de pronto verán una anomalía espectacular. Van al país de esa anomalía y es España. El crecimiento en Europa es muy necesario. Y tenemos que tener instituciones que sean capaces, al estilo norteamericano de estos años, que sean capaces de impulsar un poco el crecimiento. Hasta escasamente el mes de abril de este año, el Banco Central Europeo era como un banco de sangre gestionado por testigos de Jehová, a los cuales su religión les impedía hacer transfusiones de sangre. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.